no ens indignen els pobres ni els milions de morts de fam. Ens desintegrem, no sols el temps el que se'ns en va. El més explosiu es fa rutina i conformisme. La contradicció de la fe, no sols el parlament en els que portar. Reflexionar els humanos, Senyor. Voldríem veure sempre les coses per primer cop i una sensibilitat no cauteritzada per meravellar-nos i sublevant-nos. Cada idèntica, sempre no en esquemes menys, lliure'ns de la por desconegut. El món no pot anar endavant si no gràcies als nostres fills en panem. Nos acostumamos